Per tant, queda clar que hi ha una diferència ostensible entre llei i justícia, senyor Fayula. Sí, clar, hi ha un aforisme que ho deia això, diu, derecho es lo que está bien hecho y la ley es lo que manda el rey. En aquest cas, la paraula derecho s'assimilaria a justícia. La justícia és un ideal i la llei és una altra cosa. Per exemple, fa uns anys les dones no podien votar i això era una llei. Era una llei, seria injusta, però era una llei, si em permeten l'expressió, era una llei legal, era una llei correcta. És com l'esclavitud, com moltes coses que van succeir al llarg de la història. Lo legal no sempre ha de ser just. La justícia és un concepte genèric i lo legal és el que ens mana el Congrés dels Diputats, el que ens manen les lleis, el que manda el rei. Derecho está bien, lo que está bien hecho y la ley es lo que manda el rei. Li diré que els clients, i els comprenc perfectament, no busquen justícia. Els clients el que busquen és guanyar, és utilitzar la llei en favor seu i que els donin la raó. Bueno, però això és normal, no? Sí, però bueno, és que amb una... Això ja podíem debatre si la justícia o la llei d'aquest país és bona o és dolenta. Sí, bueno, però això ja són criteris. A més, hauríem de veure quina de les lleis d'aquest país.